Comencem l'última taula de la jornada, que és fotoperiodistes i mirades generacionals. I tenim a dues persones, dos fotògrafs de dues generacions molt diferents, però penso que també hi ha molts punts de contacte. Per una banda tenim el Lluís Brunet, fotògraf amb un llarg recorregut. Ell es defineix com a traficant d'imatges i ètica, autodidacta. Definir la seva trajectòria ens estaria molta estona, però ha fet tota mena de fotografies, des de fotoperiodisme, diaris com La Vanguardia o El Correo Catalán, ha fet fotografia de publicitat, etc. I aquests últims anys s'ha estat dedicant a fer un seguiment molt exhaustiu de tot el tema del procés català. I d'altra banda tenim la Sira Esclassans, fotògrafa i fotoperiodista freelance, també autodidacta, col·labora amb diferents mitjans locals i està encara formant-se, apostant per trobar el seu punt de vista més personal i fent autocrítica per generar una mirada pròpia. I bé, jo penso que un dels punts que potser els diferencia més dintre de les similituds és que el Lluís va començar la seva trajectòria en un món completament analògic i ha anat passant a digital, mentre que la Sira ja ha començat en un món digital. Aleshores, jo volia començar una mica parlant d'això, si vols començar tu, Lluís, de com has viscut tot el procés. Jo vaig ser una mica afortunat perquè la meva d'allò volia ser dibuixant. Vaig entrar en una empresa que era Sallent Germans, que era on es van crear els Jocs Educa, que més o menys la gent els coneix. Era un entorn molt creatiu. Vaig tenir sort d'allà dintre tenir molts bons mestres, que això et vas fent d'esponja. I després, vull dir, d'aquí vaig saltar en un laboratori fotogràfic. En paral·lel treballava pel diari Sabadell, que vaig començar, devia tenir 14 anys, que en aquell moment era sota el Yugo i les fletxes. La primera foto, que això sempre m'ha fet il·lusió explicar-ho, era que van posar Lluís Brunet i la segona vaig dir que si no posaven el meu nom no, i això va ser. I així vaig anar tenint la sort de tenir bons mestres, de poder treballar en un laboratori fotogràfic, ser la primera persona d'entrar-hi a treballar i la primera de sortir, la qual cosa vol dir que vaig poder fer tots els processos dins d'un laboratori, la qual vol dir des de revelar, passar l'escombra, treballar amb ampliadores, fer químics, cosa que si entraves quan l'empresa era gran et posaven a darrere i no et feies un aprenentatge, que jo vaig tenir aquesta sort de poder fer. I així mateix també després, vull dir, vaig passar, mentre treballava al món de la premsa per aquesta sèrie de mitjans, m'ho passava molt bé, però feia més badalls que rots, i vaig optar per passar, tornant de fer la mili, que jo soc d'aquells que la va fer, em vaig passar al món de la publicitat, també pel bagatge que portava de Sallent Germans. I tot això també em va donar tot un altre aprenentatge, que el vaig intercalar amb estades a Suïssa, amb un dels fotògrafs que a mi em va ajudar molt a formar-me, i així anar fent. La història és llarga i m'ho he passat molt bé. No he fet mai un duro, però m'ho he passat molt bé. I tu, una mica els teus inicis, perquè vas començar amb digital i potser després has estat tocant més analògic, una mica com ho has viscut? A mi, als 12 anys, el meu pare em regalà una càmera petitona compacta i sempre la portava a sobre. De fet, fa poc he estat revisant tot l'arxiu d'imatges d'aleshores i no recordava que hi havia tingut un contacte tan estret amb la fotografia a nivell quotidià. Al veure que li donava tanta importància, també em van regalar una càmera, una reflex de tercera mà molt vella i amb la condició que o disparava en manual o no podia fer fotos. Aleshores, així vaig aprendre a veure com reaccionava la màquina a la llum i disparar molt, que és com també s'aprèn, no? I això, crec que per entendre la fotografia i la imatge també has d'entendre les seves arrels i les seves arrels són analògiques. Aleshores, per completar la teva manera
de fotografiar, de veure la llum, de veure el que tens al davant i la manera en com t'hi dirigeixes amb la càmera també has d'entendre d'on ve tot això. Com una miqueta connectar amb els orígens per decidir on està el teu punt. Per això sí que quan he pogut he intentat acostar-me a la fotografia analògica per més que no la faci servir en la quotidianitat perquè treballo en digital i la meva manera de treballar a més és molt digital. Els dos us considereu autodidactes, però imagino que és molt important el concepte de tenir un mestre, no? Quins mestres heu tingut o amb què us heu... Quins referents? Jo una mica ja he parlat abans que en tots els llocs que he treballat he tingut bons mestres, a més he tingut la sort de tenir bons mestres al primer lloc, per exemple, per entendre la gestió del color, que quan treballaves amb analògic, clar, si tu tiraves una diapositiva i estava malament de color, no és com ara que te'n vas i fas correccions. O l'encaixaves tant de gestió del color com d'exposició. Vull dir que també és cert que segons quins mons tenies, amb el reportatge no, però amb el món de la publicitat tenies el fet dels polaroids que t'ajudaven quan tiraves a anar sobre segur. Tot i que en aquest món, clar, potser hi havia fotos, jo hi ha hagut des de fotos que en un parell d'hores l'has fet a fotos que m'he tirat un mes. Hi va haver tota una època que això em va fer entendre després del món del digital que les fotos que feia jo amb analògic, ara si les mires, aparentment semblen digitals. I a aquella època, clar, ara la gent que se les mira les veu com a digitals i a aquella època la gent que les mirava al·lucinava. Fins que em sembla que un cop n'hem parlat, que gent de fora, amb fotos d'aquestes que havien aparegut a manuaris, havien passat per Sabadell a l'estudi venint d'Austràlia, que baixaven a Europa i venia a Sabadell per veure com es havia fet la foto aquella, que aquella època allò era... Clar, jo m'ho passava molt bé, dedicaves moltes hores a l'aprenentatge dels mestres que havia tingut per entendre la llum, la tècnica, perquè el fet de les tècniques de les càmeres de placa et permetien fer veritables virgueries, però esclar, hi dedicaves una quantitat d'hores que era impressionant, però bueno, després ho gaudies. Perquè abans estàvem comentant això que la fotografia no és, sobretot la fotografia documental, no és només anar i fer fotos, sinó que darrere hi ha tot un procés d'investigació, de feina prèvia. Com ho viviu? Com ho gestioneu? Jo, si vols, parlo. Des del meu punt de vista, la feina més important del fotògraf és la que està darrere la càmera. El moment en què fas fotos és important perquè per això ets fotògraf, però no és la majoria del temps que t'estàs treballant no t'estàs amb la càmera davant de l'ull. Estàs teixint vincles de confiança, estàs investigant el tema que vols explicar, estàs decidint amb quin punt de vista l'expliques i com afrontes aquest tema, estàs buscant contactes i després estàs mantenint aquesta relació i demostrant aquest respecte o els vincles de confiança que tens amb les persones amb les que treballes. Aleshores, sí que és important la fotografia i sí que és important decidir com fas la fotografia per explicar la història, no només fotografiar, però també és important tot el que hi ha al darrere. També jo crec que tota aquesta feina prèvia també és molt interessant quan afrontes un tema perquè jo considero que la fotografia expressa, no només informa. Aleshores, està bé fer una fotografia per informar, però a més has d'expressar alguna cosa. Aleshores, partint de que ja es va demostrar que la fotografia no és objectiva, com es creia a l'inici, quan va sorgir, hem d'assumir que és subjectiva i, per tant, assumir-nos autors i decidir com expliquem el que estem explicant. No expliques el mateix fotografiant-ho d'una manera o fotografiant-ho d'una altra. Això també és com tota una feina que es treballa durant anys i anys i vas polint i vas fent autocrítica i vas creixent per aconseguir estar-ne content. És molt així, vull dir, el contacte que tens amb la gent, el crear certes relacions, l'estar al nivell de la gent, ni estar ni més amunt ni més avall, i llavors el punt de vista... Jo sempre dic
a la que es va entrar en el món digital, la gent deia, bueno, a partir d'ara es manipularan les fotos. I jo sempre he partit de la base que les fotos no es manipulen amb el tractament digital, sinó es manipulen amb l'enquadrament. L'enquadrament pot ser una font de manipulació. O sigui, llavors, el teu criteri i la teva ètica són els que han de fer que tu, en funció del que vols explicar, i llavors la simpatia o l'antipatia que has establert amb la gent, això, i la gràcia és obrir portes, vull dir, intentar saber veure què pot passar, estar al lloc oportú. A vegades et penses que des d'aquí serà el lloc oportú i dius, ostres, si hagués estat allà, i a vegades estar en un context que quedes en l'altre cantó i dius, hòstia, jo hagués volgut estar allà, i de cop i volta passa que no sé què, i dius, sort que estic aquí. Vull dir, intervenen un munt de factors, com també és molt important el coneixement de la llum, de la tècnica, però tant o més important és la relació que estableixes amb el context on estàs treballant. Clar, suposo que és una relació de temps, per exemple, si esteu fent fotografia documental, d'agafar confiança amb la persona... Treballar-ho, desplaçar-te, trucades, quan arribes, doncs, a vegades arribar-hi abans d'hora per ubicar-te, clar, són molts factors que també el dia a dia et permet, en funció de cada cosa, dius això ho faré així, això ho faré així, a vegades l'encepegues, a vegades doncs no sempre... Abans em feia gràcia perquè deies que voldries ser invisible a vegades quan treballes. Bé, és el fet de passar desapercebut. El que passa que quan tu estàs molt de temps en un lloc, arriba un moment que la gent ja no et veu i llavors és quan pots fer les bones fotos. El problema és quan un et veu i vol quedar bé la foto. Aquest és l'altre factor. Tu com ho dius, això de fet de voler ser invisible o no a l'hora de fer la teva feina? És necessari passar desapercebut o hi ha vegades que és necessari? Clar, depèn molt del tema que estàs treballant, considero. Si estàs cobrint una manifestació, un fet noticiable d'actualitat, es dona per suposat el teu rol en general. Hi ha el fotògraf que cobreix la notícia i tothom sap que faràs fotos d'allò. Després hi ha altres temes, hi ha moments de molta intimitat i molt intensos a nivell emocional on tu també hi ets i on tu també fas les fotos i has de decidir quan fas la foto o quan fas una abraçada, no? I no ho decideixes, et surt. I això també és una cosa que s'aprèn. I al final, mentre estàs fent la foto ets invisible, però potser just abans o just després has fet l'abraçada i allà no has sigut invisible. És el que parlàvem de tota aquesta relació de confiança i respecte mutu que s'ha establert amb les persones amb les que estàs fent el projecte fotogràfic en qüestió. M'imagino que en aquest sentit també té molt valor la humilitat, vull dir, que no hi hagi l'ego a vegades en fotògrafs es pot donar i quan estàs fent una història, depèn quines històries, no? És com, no sé com es gestiona, bueno, que és important deixar de banda l'ego, no? Sí, jo crec que sempre s'ha romantitzat molt la figura del fotoperiodista, és d'aquest senyor de més o menys mitjana edat que et porta càmeres i coneix món i és valent i mai li afecta res i sempre fa molt bones fotos i sempre té molt bona relació amb tothom, però tothom persegueix aquest ideal, bueno, aquest ideal, aquest concepte o aquesta figura i intenta quadrar amb això. Jo crec que hem de desfer aquesta imatge, que els fotògrafs són persones normals, que no som intocables, que simplement estem allà perquè creiem en les històries i precisament això és l'important de la nostra feina, explicar històries. I seran històries d'una manera, seran històries d'una altra, les enfocarem d'una manera o d'una altra, però l'important és que s'expliquin. Aleshores, és igual si la mateixa història l'expliquen 3 fotògrafs diferents, és igual si tu estàs fent el mateix tema que jo i necessites un cop de mà, jo et donaré el que pugui perquè crec que la història s'ha d'explicar. Aleshores, és interessant, crec, treure tota aquesta competitivitat que ens han mostrat des de l'inici i anar a l'arrel de la nostra professió, que és simplement explicar històries i apostar per això i donar-ho tot. Què hi dius tu? No, és cert.
tot i que amb el col·lectiu de gent que treballa en premsa, sobretot, hi pot haver-hi amb algú una certa... Però genèricament hi ha bastanta bona relació. És evident que a vegades tots volem estar al davant, però bueno, també tots sabem posar-nos en el lloc oportú. Això en casos d'esdeveniments. L'altra cosa és en casos, en treballs que estàs fent sobre un tema concret, que estàs tu sol, que llavors el més important és conèixer per saber què vols explicar, fins a on tens que arribar, etc, i ser el més honest possible i buscar la millor manera d'arribar al fons de la qüestió. Tu has viscut ja des de fa molts anys tota mena d'esdeveniments i segur que has vist molts canvis, no? Perquè vull dir, vas estar a l'època dels grisos fins ara. Quins canvis has pogut veure? En el cas dels grisos els he vist grisos, marrons, blaus i mossos. Vull dir, he vist tota l'evolució. Llavors, bueno, clar, aquí també, en certs moments, has de saber interactuar. En el cas de l'època dels blaus que coincidia amb el moviment Ocupa, doncs era saber gestionar per obtenir-los informació, era crear aquesta relació que malgrat que fossin els que després anaven si tu això sabies gestionar, aconseguies coses que hi estaves, algun cop també havia rebut, però bueno. I era més fàcil aconseguir informació? Cada època, ni més fàcil, depèn de la persona i del que tu podies treballar aquella persona per arribar a una certa... Per això, clar, pensa que hi ha gent que són persones i hi ha gent que no són persones. Depèn llavors de què et trobi, a qui et trobes al davant, que hi pot haver-hi una certa interrelació per arribar a aconseguir coses que de l'altra manera no, i a l'inrevés. I llavors, enfront de cada personatge, tu prens una actitud per aconseguir el que tu vols, també. Vull dir, és allò de donar-li la volta a l'assumpte i mira. Al final és explicar el que tu vols explicar. I en les manifestacions avui en dia hi ha bastanta controvèrsia amb el tema policial, de vegades si és millor portar distintiu, si no és millor portar-lo. Com ho viviu, això? Vull dir, és millor passar desapercebut, és millor no? El distintiu te'l poses quan veus que et vols posar en un lloc perquè sense o inclús a vegades és més una qüestió psicològica teva que et poses allò aquí, et sembla que vas més segur i et fots al mig. I sense allò, igual, perquè a mi m'ha passat, sense allò posar-me al mig i no sé si és perquè em veiem més gran, doncs només les veia passar. Vull dir... Tu com ho veus? Jo crec que sí, el tema de la identificació de premsa és un tema molt controvertit i està molt sobre la taula i hi ha molt de debat dins del gremi i fora del gremi entorn a això. Sí que una dinàmica que trobo interessant a comentar és que sembla que la gent que porta aquesta acreditació té un rol d'autoritat en el context on se la posa, no? Com si portant aquesta acreditació de cop fossis intocable no et poguessin tocar. No, tu estàs allà, estàs a primera fila i precisament per això segurament acabi rebent per una banda, per l'altra, és igual, però assumeixes les conseqüències de fer la teva feina. El que no pots pretendre és que per portar una acreditació de color taronja ningú et pugui tocar, ningú et pugui dir res, ningú pugui qüestionar-te. Nosaltres estem allà fent una feina de documentació o explicant què està passant a través de la imatge. No podem pretendre ser superiors a la resta de persones que estan allà participant de la mateixa situació però amb rols diferents. No, i en el fons, vull dir, aquest fet, l'únic que fa a tu a vegades és una qüestió mental. O sigui, davant podries tenir por i et sembla que amb això no tens por i tu estàs al mateix lloc i cuidado, això pot estar aquí i t'estan veient per aquí. Vull dir... I llavors hi ha un altre factor, que vull dir, el pas de l'aparició de l'analògic sobretot i dels mòbils,
té les seves contradiccions i les seves parts positives. Vull dir, un fotoperiodista està en un lloc i no pot estar a l'altre al mateix temps. I el fet de que algú amb una eina, que podria ser una càmera o pot ser un mòbil, està documentant una cosa que pot esdevenir tant o més important que el que estàs fent tu. Per què? Perquè és un esdeveniment que no és una qüestió de qualitat i l'altre, en el teu cas, teòricament tu tens tot un altre plantejament que vas a buscar una sèrie de coses per aconseguir el mateix. Però avui en dia tenim la sort que aquestes eines estan complementant i amb el procés, per exemple, sort de moltes eines d'aquestes que o perquè tots estàvem en un cantó i en aquell cantó no hi havia ningú i hi havia la gent de peu que ho estava documentant, gràcies a això alguna cosa s'ha salvat. No, vull dir, no ho veieu com una competència directa, sinó com L'única història és que a vegades estàs enmig d'un lloc i de cop i volta se posen un munt de mòbils a davant i no pots fer foto. Vull dir, però bueno, la foto que aconsegueixes és una imatge de l'època. També és veritat. Com ho vius, el tema que amb un mòbil avui en dia sembla que tothom pugui ser fotògraf, però és una altra feina la vostra en realitat, no? Jo estic a favor de la democratització de la imatge i crec que tothom hauria de poder fer fotos del que vulgui. Precisament estic super a favor dels projectes de fotografia participativa. El que critico és el tracte que es fa d'aquesta fotografia. Si la premsa no valora la qualitat fotogràfica per il·lustrar els seus articles i agafa fotografies de Twitter o envia el redactor a fer una foto amb el mòbil, la notícia perd. I això es nota, i ho nota el lector i ho nota tot, o sigui, tothom. Aleshores, crec que falta llibertat als fotògrafs. Considerem que el fotògraf va fer una foto i marxa i el fotògraf porta una trajectòria de formació molt important i dedica molt de temps a fotografiar aquell tema que està en qüestió. Aleshores, si tinguéssim més llibertat per fer la nostra feina com la volem fer, la qualitat dels mitjans de comunicació augmentaria. I, per tant, la formació del lector també augmentaria i entendria moltes més coses que ara potser no s'ha plantejat. Subestimar el lector en què no pot entendre certes imatges crec que també és un error. Aleshores, és una miqueta com trobar aquest equilibri, de fins a quin punt venem coses que no tenen qualitat i fins a quin punt apostem per altres maneres. Suposo que aquí entrem ja també una mica a la precarització del sector, no? No, però anant amb això que deia que la gent no té cultura fotogràfica, jo vaig tenir la sort d'haver de fotografiar un edifici en un carrer que era molt estret, que era el centre de Sabadell, que era un edifici modernista, i el vaig fer en 3 dies diferents, fotografiat per parts amb analògic, després vam digitalitzar les imatges i vaig fer la foto, que és una foto impossible. I a peu de carrer, mentre jo estava fent fotos de detalls d'aquest mateix edifici, allò que passava gent que coneixies, i dic, oita, has vist? Vaig anar a fotografiar aquest edifici. Hòstia, que guapo, on és això? Estaven a sota, Què passava? Que quan ells miraven aquella foto, buscaven una plaça al darrere. En allà no hi havia espai per poder fer. O sigui, la gent, malgrat no entendre de fotografia, estava acostumada a llegir fotografies i sabia que en aquell espai allà no podies fer aquella foto d'aquell edifici. Allò havia de ser un edifici que davant hi tenia una plaça o un terreny o alguna cosa. La qual cosa jo vaig arribar a la conclusió que la gent sap llegir fotografies, perquè inconscientment el dia a dia, el llegir mitjans, el mirar revistes, etc., anem fent una cultura fotogràfica i al fer una foto, també la gent, amb la càmera, diu, s'ha d'anar tirant enrere i sap que, potser no sap el per què li passa allò, però sap que allò no... O sigui, que una cultura fotogràfica sortosament hi és. Però potser el que falta és que els mitjans de comunicació hi apostin, no? Bueno, és que els mitjans de comunicació, jo penso que cada cop ha sigut al revés. Vull dir,
un exemple, ja no amb la fotografia, que això ho explicava en Xavier Vinader, ell va tenir la sort de tenir uns mitjans a darrere que li deixaven investigar, que és el que ens deia abans, que segons quins mitjans li permeten dedicar uns mesos a treballar, que això és un luxe, que és com s'haurien de fer les feines, i que, per exemple, en Xavier Vinader havia posat en 10.000 històries per documentar-se, i quan ell escrivia allò anava a missa. Però, esclar, avui en dia és allò de passar-ne via i d'avui per demà, i no es tracta d'anar al fons de la qüestió, i a vegades aquí és quan moltes coses floten, no? Precisament, un problema que va molt lligat a això és l'ús que es fa de les xarxes socials. Ara sembla que si no publiques ràpid la foto a Instagram o a Twitter és com si no haguessis estat. Trobo molt més interessant anar allà, fer les fotos i donar-te uns dies per editar-les i per decidir com expliques tot allò que ha passat i aleshores, si cal, publicar-ho, que no dir contínuament que tu estàs allà o que tu estàs fent aquesta foto i buscar contínuament aquest quasi escàndol o aquest augment de likes o de seguidors. No t'aporta res tot això. T'aporta més pausadament reflexionar sobre la feina i poder-hi treballar i desenvolupar-te com a professional que no visibilitzar-te sense quan no has construït una base, o almenys en el punt en què considero que jo estic. Després, sí que quan treballes per un mitjà de comunicació i et demanen les fotos al moment, tu les envies al moment i també practiques i també et formes per fer bé aquesta feina. Perquè si en algun moment arribes a treballar en una agència, puguis fer de la millor manera possible aquella feina. Però també que si et demanen un treball a llarg termini, també siguis capaç d'assumir-lo i desenvolupar-lo. O sigui, el problema de les xarxes socials és que ens treuen el temps que realment tenim i oblidem que tenim aquest temps. Clar, això suposo que ho deus haver notat. Una mica és la feina que dins de la mira, per exemple, que el no ser una cosa d'immediatès et permet, o sigui, o els permet fer un treball anant a buscar a fons, treballar, desplaçar-te i sense el neguit de que si no surt demà això ja no tindrà cap valor, tot el contrari. Clar, i aquí és on s'ha caigut en moltes coses, com deia la Cira, que esclar, vull dir que aquesta immediatesa, els mitjans, el haver de ser el primer, encara que la millor, o no s'ha contrastat segons quina informació, segons quines coses, i llavors surten els disbarats que surten també. Clar, tu suposo que deus haver notat el canvi de fa uns anys, que no hi havia les xarxes, hi havia més temps per dedicar-hi. Teòricament sí, el que llavors, clar, vull dir, una notícia que havia de ser ràpida, clar, tu acabaves d'allò, havies d'anar a revelar, o si era diapositiva ho portaves al laboratori fent un revelat ràpid volien dir 3 hores, llavors les vies... O sigui, clar, el canvi és... I llavors una cosa s'ha anat menjant l'altra, no? I ara una miqueta és anar posant i posant-nos a tots a nivell i interposar el treball que és notícia que ha d'arribar d'una manera ràpida, però sempre que hauria de ser contrastada, i el treball de rascar, de fons, d'investigació, de buscar aquesta simpatia, aquest anar a veure què hi ha a darrere, perquè no se t'escapin segons quins detalls, el fet de conviure, passar unes hores o a vegades dies en un entorn, en un context, fa que coses que si tu arribes després no les veus, i en canvi si tu dius, ostres, goita, aquest ara, i pots aprofundir amb el tema, no? I imagino que el tema de la precarització de la fotografia ha durat des de sempre o abans? Sí, o sigui, ni abans es lligava... Sempre hi ha hagut gent que ha lligat les coses amb llonganisses. La majoria no. La majoria vas nedant i guardant la roba, i jo m'he pogut anar defensant i he arribat fins ara. També és cert que tot el que jo faig de fotografia, de fotoperiodisme, jo no estic lligat a cap mitjà,
Això té les seves avantatges i els seus inconvenients. L'avantatge és que jo, quan vaig a fotografiar un tema, m'immergeixo dintre i passo les hores que siguin, des de que m'aixeco, vull dir, visc a dintre, mentre que si el mateix tema el hagués de fer per un mitjà, doncs, entre que si envio les fotos, que si no les envio, que després tinc que anar a l'altre, i ja m'he perdut, a la millor passo una cosa després que és més interessant que el que has fotografiat abans. Això, clar, a mi no em fa bullir l'olla, però m'ho passo molt bé. Tenia la fotografia de publicitat que m'ajudava a nedar i bordar la roba. I mira, vull dir, per contra, a vegades hi ha temes que no t'és tan fàcil accedir-hi i que de l'altra manera hi aniries. Cada cosa té els seus pros i els seus contres, no? Però, bueno, i llavors jo, doncs, esclar, hi ha coses que apareixen en mitjans perquè de vegades m'ho demanen o perquè no hi havia ningú. Clar, jo també una cosa que he evitat és, he tingut la sort també d'estar diversos anys treballant a la universitat i trobo gent que els havia explicat coses, no sé si els havia servit d'alguna cosa o no, però bueno, estan treballant. I si jo publico, ells no publiquen, per dir-ho. Llavors, com que jo tenia unes altres possibilitats, he evitat fer la competència. I això, jo, el que he fet ha sigut crear-me una web on vaig penjant-ho tot perquè sigui públic. I aquí pau i allà glòria. Com has viscut tot el tema? La precarietat és important precisament per això, perquè no es valora la feina dels fotògrafs, crec, i perquè cada cop cada cop se'ns fa servir menys i cada cop amb menys respecte. Aleshores, abans ho deia el Samuel, que jo tinc molt clar que vull marxar i a part de per motius personals, tinc molt clar que a nivell professional marxar és una via possible o fins i tot més possible que quedar-me aquí treballant. I que de la mateixa manera a mi això em genera com tot un seguit de contradiccions. Al final, què vol dir que marxo fora a documentar tot un seguit de temes que jo considero interessants, però precisament per això no estic apostant pels fotògrafs locals d'allà. I a on vaig i a explicar què i quins privilegis tinc jo que em permeten anar allà a fer què. Aleshores crec que sí que aquí no tenim sortides a nivell de fotografia o no com jo entenc la fotografia, però també soc conscient que marxar fora implica tot un seguit de debats super necessaris abans d'afrontar quin és el teu rol i per què vas o a fer què. Imagino que, com tu, deu haver-hi bastants altres fotògrafs de la mateixa generació que se senten així o que també marxarien o... No sé, vull dir que tu que estàs en contacte, no sé. No ho sé. No, he dit perquè potser hi ha una fuga aquí de talents que... No, per sort... Jo crec que sempre hi ha estat això. Per sort aquí i de sempre hi ha molta gent bona. Llavors hi ha gent que en un moment determinat, perquè s'ha bellugat i ha tingut la sort de caure en un context o el que sigui, que ha pogut disfrutar del que volia fer. I altres, són aquests fotògrafs que abans ens parlaven de gent que té quantitat de documentació que ha treballat que està en un lloc que ningú veu. Però que, cuidado, no pel fet de que ningú veu, no són ni millors ni pitjors. A vegades a mi em poden veure molt i les fotos d'un altre que no se li veuen poden ser millors que les meves. Com el fet de jo portar un bon equip i un altre amb una caixa de sabates, com aquell qui diu, tenir una visió molt millor que la meva i aconseguir més coses. O sigui, el fet de tenir una bona eina no vol dir que acabis fent millors fotos. O sigui, tot suma, perquè si el que va amb la caixa de sabates li dones una bona eina que la sap utilitzar i possiblement et treu una millor feina, no? O sigui que són una quantitat d'històries i el factor sort, que el factor sort no cau del cel, El factor sort és perquè qualsevol, vull dir, s'ho ha treballat i llavors sí, o sigui,
al moment que passa el tren, si tu estàs treballant i el lloc oportú, pots saltar dalt. Però, esclar, si t'asseus en una cadira esperant que passi el tren, no... És una feina de cada dia. I no sé fins a quin punt a Catalunya hi ha hagut molts fotògrafs que mai s'han reivindicat i ara em ve al cap, per exemple, Joana Viarnés, que fins fa poc no la coneixia gaire gent, fins al llibre... No la coneixia gaire gent, però era una persona que havia treballat molt i els entorns la coneixien. La prova és els treballs que havia fet. Vull dir, a nivell en un general. sector, i també a vegades passaven coses que la gent veu la foto i no sap qui l'ha fet. I una altra cosa és que perquè és no sé qui, doncs, goita, aquesta foto és de fulano, de sotano, i hi ha com un cert... Però a vegades... I la prova és que, vull dir, ella havia fet quantitat de fotos amb quantitat de mitjans i per això té la quantitat de fotos que té, no? Bueno, jo volia dir... I qui diu ella, tenim una quantitat aquí que digue-li colita, digue-li... Sí, no... Que gent que potser segons quina gent, segons quines generacions no els coneix tant, com estic convençut que jo, malgrat veure en aquest context, segur que hi ha gent que de vegades els veus i no saps, no li coneixes la feina, però que el dia que veus la feina dius, hosti, potser que plegui, no? Però em referia també a públic general, gent que no és fotògrafa, que no va veure potser el documental de TV3 o així, que potser els fotògrafs no estan prou visibilitzats o reivindicats a la societat? Clar, sí, això és evident, i de gent del món, entre cometes, aficionats, que hi ha aficionats que treballen més que segons quins professionals, seguríssim, perquè no s'han bellugat o perquè estan en una feina que els hi dona un coixí per viure i l'altre ho tenen com una afició que a vegades... No sé si vols dir alguna cosa d'això. És complex tot això, vull dir, tants caps, tants barrets. Jo, la meva pregunta, vosaltres que sou fotògrafs professionals, és quin és el secret per fer una bona fotografia? Mira, disfrutar, treballar, pensar què vols explicar i que sigui bon o no, això és una altra història. Llavors, el factor sort, el pas del temps, a vegades hi ha fotos que al moment que la fas no té un valor, però que el pas del temps, perquè alguna persona ha desaparegut o per coses d'aquestes, aquella foto acaba agafant una força que abans no la tenia, que si l'agafa és perquè alguna cosa hi ha dins aquella foto. Jo crec que ens hem de preguntar què és una bona fotografia. Aquesta és l'altra... Sí, crec que no hi ha fotos ni bones ni dolentes, hi ha fotos que serveixen per explicar el que vols. Cada foto explica una cosa i jo quan em diuen quines són les teves... No ho sé. Cada foto en un context concret em permet... Clar, jo hi ha una foto que m'estimo molt, que és la que vaig fer a la platja amb el Jordi Cuixart i la Muriel Casals, tots dos amb els peus a dintre l'aigua. Me l'estimo no perquè sigui una bona foto, sinó per... Veníem d'un dinar amb la Teresa, ja t'ho diria demà, jo amb això d'Alzheimer, vull dir, no... Va ser unes converses que no van tenir preu i més que la foto era tot el que ens recorda aquella foto. I malauradament tot el que va passar, tot el que ha anat passant després, tant amb la Muriel com amb el Jordi. Vull dir, aquestes coses, aquella foto no és tant pel valor de la foto, sinó per tota la meva vivència. Que a ulls de l'altra gent aquella foto potser no té cap valor, per entendre'ns. Clar que és un tema ja personal. Tu com ho veus, això? Hi ha alguna fotografia teva que diguis, ostres, aquesta per mi té un valor... Aquesta pregunta... És la del millor. És difícil. No, jo no podria triar una imatge i no vull. De fet, ni ho intentaria, crec. Perquè tot forma part d'un procés. Et podria dir, parlar de les
fotos que vaig fer a l'inici de tot, pel que m'han suposat després. Et podria parlar d'experiències que he viscut i com n'he après. Et podria parlar de reptes que m'estic fent ara. No sé, crec que és això, que partint del fet de que la fotografia no és objectiva i que una bona fotografia no existeix, es tracta d'expressar allò que et proposes i no parar de fer autocrítica. Per tant, jo no podria triar una sola fotografia que em representés o que fos més important que les altres perquè totes aquelles que he fet m'han aportat alguna cosa. I O en el han fons aportat totes alguna sumen. cosa. O sigui, cada foto et porta a la següent i cada foto té el valor en aquell context, per aquella cosa que la vas fer. O sigui, que és el que diu la Cira, no? Que vull dir, escollir una foto és molt difícil. Jo t'he explicat aquesta per tot el que portava darrere, però és que hi ha tantes fotos que unes agradaran a la gent per una cosa i a mi m'aporten una altra. I vull dir, i esclar, i quan n'has tirat tantes, és més, a vegades estàs revisant coses de l'arxiu perquè estàs fent coses i de cop, ostres, aquesta foto ho vaig fer i no és ni millor ni pitjor. És el que... Clar, cada foto és una història, bàsicament. Doncs jo no tinc més preguntes, no sé si voleu afegir alguna cosa o el públic vol preguntar alguna cosa. No sé. Alguna pregunta? Alguna resposta? No sé, vull dir... Si hi ha algun altre tema que Cira, vulgueu parlar... Sí, tu que tens moltes coses per explicar. No, res. Merci per generar l'espai. No? Bueno, i això sobretot. I que el proper es pugui fer aviat, i si pot ser sense la mascareta, doncs millor. Sí, exacte. Doncs res, moltes gràcies per ser aquí i res, donem per acabada la... Merci.